veritat que és un plaer per mi, com a directora gerent de l'Institut Català de la Salut, ser aquí per segon any consecutiu. Parlàvem amb el doctor Ramos. Fa un any i mig que soc la gerent de l'ICS i és la segona vegada que estic aquí inaugurant la jornada mundial de l'ELA. Amb això vull donar un missatge de compromís de la nostra institució versus aquesta malaltia i un missatge de compromís de l'Hospital de la Vall d'Hebron versus aquesta malaltia, els seus malalts i les seves famílies. També perquè avui és un acte que posa en relleu el que és la nostra institució, una institució pública de servei a les persones i una institució que passa per front de tot i posa els valors de l'Institut Català de la Salut. Sense més, li donaria la paraula primer al doctor José Álvarez Sabín, cap de servei de neurologia de l'Hospital Universitari de Barcelona. Moltes gràcies, doctora Calle. En nom del Servei de Neurologia us vull donar la benvinguda a aquesta jornada que commemora el Dia Mundial de l'ELA pel Servei de Neurologia i també per l'Hospital de la Vall d'Hebron. Vull disposar d'una unitat que treballa de forma multidisciplinària, en la que col·laboren diferents serveis, no solament el Servei de Neurologia, el Servei de Neurologia, està el doctor Jaume Ferrer, el Servei de Nutrició, de Rehabilitació, i que tots ells, d'una forma coordinada, el que estan és pensant en com pot ajudar els malalts en aquesta malaltia, com poden ajudar també els familiars, també en com poden fer una recerca per millorar els coneixements de la malaltia i el tractament, i tot això ho fan amb un treball conjunt que és un orgull per a les persones del Servei de Neurologia i pensant, sobretot i comptant amb tots vosaltres, pacients, familiars, per fer que aquesta malaltia en poc temps sigui una malaltia que sigui gaudible, que sigui curable i que pugui beneficiar a tothom. Moltes gràcies i desitjo que aquesta jornada sigui de profit per tots vosaltres. Moltes gràcies, doctor Álvarez Sabín. Donaria la paraula al doctor Joan Comella, director de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. Gràcies, doctora Calle. Bon dia, benvinguts tots al nostre hospital, al seu hospital. I com ha dit la doctora Calle, soc el responsable de recerca a l'hospital i jo crec que amb malalties com la ELA la recerca és particularment rellevant. Si d'alguna manera el cervell i el sistema nerviós és la darrera de les fronteres del coneixement que tenim els humans, entendre com funciona el sistema nerviós, sense cap mena de dubte que les malalties que l'afecten, les malalties neurodegeneratives que l'afecten, i la ELA és una d'elles, és un dels grans reptes. Sovint el que es passa és que precisament ens costa trobar tractaments perquè precisament no entenem com funciona el cervell, com funciona la mèdula espinal, en aquest cas com funcionen o per què es moren les motoneurons. I sovint el que passa és que no hi ha dreceres, no hi ha... Davant de la impotència dels nous tractaments no hi ha ni hi haurà solucions miraculoses. L'única cosa que serà capaç de tornar a la malaltia crònica o fins i tot curar-la serà fer més recerca, millor recerca. I en aquest sentit, en l'àmbit que a mi em correspon, naturalment, és on s'encaixa, la figura del doctor Gámez dins del Servei de Neurologia i dintre d'aquest gran campus referencial a Europa i també amb aquesta malaltia. El doctor Gámez, els puc dir que és una persona, segur que molts de vostès, si són malalts, la coneixen, una persona extraordinària, que jo crec que exemplifica d'alguna manera el compromís d'un professional en tots els àmbits de la salut, des dels aspectes més humans del tractament de les persones fins als tractaments mèdics, però sobretot amb el que a mi respecta el seu gran compromís amb la recerca. I els puc assegurar que la recerca amb l'esclerosi lateral no és una recerca fàcil, és una malaltia rara i sovint oblidada per les grans farmacèutiques, amb la qual cosa vol dir que buscar diners per fer recerca és una tasca, jo diria que d'herois. I
jo vull aprofitar avui per dir-ho obertament i clarament que el doctor Gámez i el seu equip, la Maria, no sé, la Maria està allà, són autèntics herois que molts de nosaltres admirem el seu coratge, la seva implicació i la seva tenacitat, perquè a pesar de totes les dificultats que té fer recerca amb aquesta malaltia, que és molt més difícil que fer recerca, per exemple, en altres àmbits en els quals el campus és molt conegut, té molt de mèrit. Té molt de mèrit i implica un gran compromís social, el compromís que té la sanitat pública com la que pugui representar el nostre hospital del nostre campus. De totes formes, a poc, a més, tenim algunes llums d'esperança. En aquests moments el servei controla més de 150 pacients i participa en 2 assajos clínics de nous medicaments que el que pretenen d'alguna manera és cronificar o curar la malaltia. Això al final de tot acaba sent una novetat, i una novetat molt important, perquè un assaig clínic, com saben, acaba sent el fruit final de molts anys de recerca, de molts anys d'investigació, sovint en àmbits molt més que ens resulten allunyats, en àmbits amb cèl·lules aïllades, amb ratolins, etc. Però quan arriba a la fase de recerca clínica sembla que ja ho tenim a tocar. No vol dir que funcione, però des de luego si estem aquí vol dir que tenim una gran esperança. I en tenim 2, no un, en tenim 2, i segur que al llarg del dia avui el doctor Gámez ens en podrà fer 5 cèntims més. En qualsevol cas, com saben, el compromís de la recerca del Vall d'Hebron, com el conjunt del campus del Vall d'Hebron, és ficar el malalt, el pacient, sempre al davant de tot, i en aquest cas no pot ser d'una altra manera. Treballem pels malalts, treballem perquè les condicions de vida dels malalts i, si podem, la curació d'aquests malalts sigui una realitat. Espero que la jornada mundial que avui homenatgem o que avui celebrem pugui ser un pas més de sensibilitzar la societat de la importància que té el conjunt de malalties rares, i en aquest cas particular de l'esclerosi lateral amiotròfica. Bona feina. Moltes gràcies. Ara li donaria la paraula al doctor Vicenç Martínez Ibáñez, gerent de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron. Bé, bon dia a tothom i molt benvinguts a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, que és la nostra casa, la de tots nosaltres. Jo crec que és important que ens hi trobem còmodes. Nosaltres pensem que neurociències és una de les temàtiques que més evolucionaran en els propers anys, i per tant tenim la ferma voluntat des de l'organització i sobretot des dels professionals d'impulsar-ho al màxim. Neurociències és un dels temes que en aquest hospital volem impulsar al màxim, perquè tenim 2 coses molt importants: la voluntat de fer-ho i el talent professional. Un talent que, com s'ha dit ja, és interdisciplinar, i on volem posar les famílies dels afectats de l'ELA dintre d'aquest procés que estem organitzant en aquest tema de l'ELA. Per tant, demanarem la vostra veu també en aquest procés que volem engegar de neurociències i específicament de l'ELA, perquè entenem que és molt important la vostra opinió per millorar encara més el que els professionals cada dia estan fent. Aprofito aquesta vegada que tinc, per sé que hi ha diversos al servei, per felicitar les tasques que feu dia a dia amb aquesta excel·lència, que porteu aquest nivell d'excel·lència que fa que estiguem dintre dels primers hospitals d'Europa en aquest tema. Penseu que s'ha fet ara fa mesos les xarxes europees de referència, que són recerques de recerca i assistencials. L'Hospital Vall d'Hebron ha sigut amb 10 xarxes a l'hospital que té més xarxes de referència europea, de referència, diguem-ne, global, quasi en aquest aspecte, de tot l'estat espanyol. De 17 que hi ha a l'estat espanyol, 10 són de l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron i una està liderada pel doctor Manuel Gámez, que el tenim aquí i que, com ja ha explicat molt bé el doctor Comella, doncs és el líder d'aquest tema. Per tant, estar en primer lloc europeu amb una xarxa europea de referència vol dir estar en el primer lloc de recerca, que vol dir estar en un primer lloc assistencial, perquè els hospitals que formen part d'aquesta xarxa són els primers que engegaran i ja aniran fent les primeres, diguem-ne, medicacions en els estudis, en els assajos clínics que s'estan fent. Ja en tenim 2, però segurament en portarem més, i el fet de treballar en xarxa a tota Europa fa que tinguem possibilitats d'aprofundir molt més en aquesta temàtica, en aquest tema
de l'ELA que tant ens preocupa a tots vosaltres i a tots nosaltres. Per tant, aportació dels familiars dels pacients afectats i aquí multidisciplinaritat, i això és el que jo crec que és més important per mantenir i seguir sent la primera línia, està en primera línia de tot el pròxim que vindrà en neurociències i específicament amb el tema de l'ELA. Per tant, donar-vos aquest punt d'optimisme, que jo crec que convé, que vosaltres sou molt resilients i ho esteu fent, però també donar-vos aquest punt d'optimisme de lluita completa de tot l'equip, de tots els equips que estan treballant en aquest hospital cada vosaltres. Gràcies per estar aquí. Moltes gràcies, doctor Vicenç Martínez Ibáñez. Gràcies a tots els membres de la taula per al compromís. Un compromís compartit, doctor Gámez i tot l'equip. Quan he parlat a l'inici parlava de valors i parlava també de sanitat pública. I deia que avui és un acte en el qual posem en valor els valors de la nostra institució. I quan ara estic mirant la sala, una sala plena, que cada vegada s'està omplint més, i veig que hi ha la suma dels protagonistes de la sanitat pública del nostre país. El protagonista, el principal, és el malalt, com no pot ser d'una altra manera, però també la seva família, el seu entorn. I per què? Perquè tenim professionals compromesos. Compromesos amb la cartera de serveis, compromesos amb els resultats, compromesos amb la recerca, però també compromesos en acompanyar el malalt. Amb una malaltia, l'esclerosi lateral, que té en l'actualitat 4.000 malalts a Espanya, 400 a Catalunya i estem tractant 150 a la nostra institució. Una malaltia que és una malaltia minoritària, que és una malaltia que encara costa tenir recursos per donar resposta, que necessitem moltíssim de l'aportació de la societat civil i de la societat privada per donar resposta a moltes de les necessitats, però que sí que té aquest compromís des d'aquesta mirada multidisciplinària. I quan parlem de multidisciplinaritat no parlem únicament de l'entorn assistencial, sinó que parlem també de tots els actors que estan fent possible que sigui una realitat el que estem fent. Gràcies de veritat, doctor Gámez, Sílvia, tot l'equip, totes les persones que esteu aquí, però també les persones que ara no estan aquí perquè estan al costat del malalt i que són moltes dia a dia, tots els torns, al matí, a la tarda, a la nit, aquí a l'hospital, a casa, als ambulatoris, amb molts recursos que donen resposta a aquesta necessitat. Un tema molt important, i ho deia el doctor Comella, és l'aposta que fem per la recerca. Actualment estem fent 2 ensaios clínics, un molt avançat, que s'ha fet en l'entorn de la unitat, en el laboratori de recerca, i que està donant dades d'esperança, perquè estem parlant d'una malaltia minoritària, una malaltia que encara té pocs recursos per treballar, però que hem de donar aquest missatge que també deia el nostre gerent, esperança. Esperança per intentar avançar el màxim possible. I des d'aquest punt de vista, ho he dit a l'inici i ho torno a dir, el compromís de la direcció per donar i per aplegar recursos perquè sigui una realitat aquesta lluita i aquests resultats. Però també avui farem un recordatori del que vol dir l'esport i la malaltia, perquè sembla ser que hi ha factors que tenen a veure i que hi ha una mesa que parlarà d'això, que parlarà de l'impacte que té l'esport a la malaltia. Però jo també vull fer un record i un homenatge al Benet Rossell. El Benet Rossell l'any passat estava aquí a la jornada i va morir aquest agost. El Benet Rossell sabeu que ha donat recursos per tirar endavant el que és la realitat de la recerca d'aquesta malaltia. Quan deia a l'inici, els valors no són tan sols els valors de la nostra institució, sinó els valors d'una societat molt compromesa, la societat catalana, que posa per endavant el que és la lluita per aquesta malaltia i moltes malalties. La veritat que deia a l'inici, que m'era un plaer estar aquí, porto 1 any i mig com gerent d'aquesta institució i he vingut 2 vegades a aquesta jornada i vull tornar molts anys seguits, perquè si torno molts anys seguits no vol dir que jo estigui, sinó que vosaltres continuareu amb aquesta feina, amb aquest esforç i amb aquests resultats. De veritat, de nou, moltes gràcies i torno a dir, jornada
per compartir recursos, per compartir resultats, però bàsicament per compartir una sanitat pública i uns valors que és el que formen part de la nostra societat. Moltes des de la comunitat multidisciplinària li agraïm molt a la doctora Caïlla per segon any vingui. Agraïm molt que ens ajudi a donar visibilitat d'una malaltia que és molt fràgil, la meva opinió és de les pitjors, les més greus que pots disposar. I, òbviament, tot això és fruit no del doctor Gámez, sinó de tot un equip. El doctor Gámez sí que va començar fa ja 10 triennis, ja, treballant amb l'ELA, i quan vaig començar l'atenció a un pacient que tenia ELA era dir-li, miri, no puc fer res més, tornis cap a casa i adéu-siau, i ho sento. Hem canviat i notablement, i per canviar necessites una estructura, uns espais, un personal, i això hem aconseguit. Hem aconseguit també amb el 2016, corregint el doctor Martínez, no un CESUR, dos CESURes. Un CESUR de malalties neuromusculars, per les quals inclou l'ELA, i un CESUR de taxis i paraplègics, que vaig posar-me molt cabut, que no ens havien convidat des de GenCat, i vaig aconseguir-lo a Madrid. Això ens ha permès ser nucli d'un ERP, que són les xarxes europees, però també donem suport a un segon ERP amb un número molt important a través d'aquests malalts de taxis i paraplègics. Si a l'hospital quants testos té o quants tests té, i jo he col·laborat en 4, doncs la feina que hem fet és dura. La feina que hem fet és dura, a més tenint en compte la pressió assistencial. Treballem des de 7:45 fins a altes hores, i això ho saben tots els que venen aquí, i el dimarts és el zafarrancho de combate. Tots aquests companys que estan com la Carmen Silin, el Jaume, la Mercè, l'Alba, l'altra Alba, l'Estel, Carolina, la Rosa, la Belén, o sigui, tota la quantitat de treballadors, el Marc Dautac que està per aquí també, és a dir, ens juntem en algunes ocasions, mira, és la Lola, que és de l'infermera per aquí, doncs a vegades ajuntem 15 o 16 professionals en 4 despatxos i ens estem barallant per poder atendre tot en un dia, que és una de les polítiques del que vaig aprendre jo als Estats Units, el passivi a primera hora del matí, amb la família, molts venen cadira de rodes, com podeu veure cap aquí, amb unes limitacions respiratòries de mobilitat, d'autonomia de bateria, i ho fem tot en un dia. Doncs això no té un preu, la medicina catalana i espanyola és molt barata i és molt eficaç. Això hem de tenir i mantenir-ho. Nosaltres fem tot el que podem, però necessitem ajuda. I l'ajuda a vegades ve d'inspiració divina. L'altre tema és la recerca. En Joan sap que nosaltres vam començar amb 12 metres quadrats com a grup emergente. Al segon any ja estàvem el grup establecido. Després vam guanyar 25 metres quadrats. Vam incorporar 2 doctors, 3 biòlogues. És a dir, fem una recerca, tenim un factor d'impacte bastant important per lo que som. Ara han passat una avaluació i ens han qualificat com a excel·lent. O sigui, és a dir, la feina que estem fent és bona i això avui s'ha de celebrar, aquesta feina, perquè és fruit de tots. Dels que han fet l'assistència, la recerca i els meus gestors, els meus directius. I els meus residents, que ens ajuden, perquè els malalts, quan se compliquen, van a urgències, emergències. I us podria dir que n'hi ha 2 malalties que quan jo era petit passaven desapercebudes a urgències, una és la miastènia i l'altra és l'ELA. Doncs no n'hi ha cap malalt, o sigui, l'índex de desertar a urgències, amb aquest programa que hem fet de formació a les 7:30 que se'n diu Croissant Ron, que els convido als residents a fer un esmorzar i a parlar de totes les malalties de revisió, hem millorat la nostra capacitat de treball. És a dir, tot això és fruit d'una feina i avui és per celebrar. I avui celebrarem, és la segona edició, és a dir, gràcies amb el Benet Rossell, l'any passat vam tenir una ajuda important per a la recerca. I em semblava important que si l'any passat parlàvem de l'art com a factor de risc d'ELA, doncs aquest any l'Atlàntic, que tindrà un moment determinat, farem un revival de lo que és l'esport com a factor de risc. És una cosa que s'ha parlat des de fa 20 anys i que amb la dècada, amb el 2004-2006, al futbol italià van començar a haver-hi una quantitat, un agrupament, un grup de malalts que havien sigut jugadors de futbol i va sortir l'idea que potser el futbol o alguna cosa relacionada amb el futbol era un factor de risc. Doncs ara tenim el cas pràctic, com el
propòsit d'un cas. També el 2017 és un bon any, perquè recordeu que l'Iruzole, que és l'únic medicament que s'ha aprovat, va ser a 1996, durant 21-22 anys, dels assajos clínics, pocs que han hagut, però han hagut, no han donat resultats, no milloraven l'Iruzole. Doncs ara tenim dos, un registrat a l'agència americana i un altre que hem participat nosaltres, depenent de registres, la sol·licitat d'aprovació a l'agència europea. Aquests dos medicaments no curen la malaltia, però ajuden a ralentir. I llavors són dues perspectives bones pels pacients, sobretot en fases inicials. I això en parlarem. Després en parlarem de la influència de cada professional amb la ELA, amb el manejament de la ELA. Parlarem de la nutrició, que els malalts quan els ofereixen la nutrició te diuen, oiga, doctor, yo puedo seguir comiendo, la ventilació, l'enfermeria, l'assistent social, i al final la segona part serà una miqueta dedicat a malaltia, és a dir, a l'esport, vindrà el Carlos Reixà, que es parlarà del que volia parlar, i al final donarem els premis. Els premis que l'any passat aquelles persones que van fer un esforç econòmic per ajudar, per fer donacions, doncs els ha d'estimular. I això nosaltres ho farem, però clar, sense la participació de la Cristina, doncs això no tindria, no podria institucionar-ho. I això ho vull deixar. Cada any intentarem donar un premi, una litografia del Benet, amb aquells que dintre les seves possibilitats facin, i els que no també.